Lectures per a l'aula amb les germanes Roig. Animals de séquia. Del temps que aquella dona va viure envoltada d'arròs i d'aigua, va guardar una magnífica col·lecció d'històries d'animals que en contava de nit a cau d'orella. A Marta Pedres sempre li han agradat els meus animals de séquia i ara ha insistit molt que els compartisca amb vosaltres. Com diuen que es fa en la tradició popular, la transmesa oralment per parents i veïns, i en el cas suecà, pel majoral de la Casa dels Catalans, que contava històries als xiquets reunits a Rogle vora el caliu de la llar. El primer animal que recorde és el 2 i 2, perquè en són dos i no van enlloc. Avancen ara un, ara l'altre, però s'emboliquen i han de tornar a començar. Són animalets de companyia perquè el seu ara tu, ara jo es converteix en un moviment circular i inacabable, cap i cua. Viuen sempre en poc d'espai. No són animalets per al treball, sinó per a la fantasia i el joc. Alerta, però, perquè donar-los de menjar és tan perillós per a ells com per a tu. Si t'atrapen en el seu cercle, ja no pots eixir. Totes les rondalles que heu escoltat pertanyen al molí de Matada. Jo, encara que hi ha qui creu que exagere o el que és pitjor que dic mentides, seguiré contant les rondalles del molí tal com me les contaren o tal com les recorde. Però segurament haureu d'esperar que torni a passar per ací per a sentir-les i promet que us les explicaré, encara que hi ha secrets que mai, mai, mai no s'han de contar. Bona lectura!